Després de passar per Itàlia i Portugal, Cerdanya ha estat el lloc escollit per celebrar la tercera edició del Trofeu Vintage d'Enduro. La competició, que també és una gran trobada, ha reunit 255 veterans de més de 10 països diferents, els més llunyans, els Estats Units i Canadà. Tots ells han estat rodant des de dimecres per diferents municipis cerdans, com Puigcerdà, Fontanals o Ger. Des de l'organització destaquen la importància d'acollir un esdeveniment d'aquesta magnitud. El motoclub, els membres no sabien exactament a on ens ficaven, no? O sigui, molta il·lusió, perquè tenen molta il·lusió, molta empenta tots els membres del motoclub, tots els que estan ajudant, totes les famílies, però al final es vas dir, tu, que és un mundial, eh? Un mundial no és... O sigui, organitzem coses fantàstiques, trials, enduros europeus, però un mundial és algo que és un pas més endavant, no? Un dels al·licients del trofeu ha estat veure un total de 48 marques de motos fabricades entre el 1975 i el 1991. L'última competició d'aquestes característiques que es va disputar a Cerdanya va ser el 1985. De fet, 11 dels pilots d'aquesta edició ja van participar a la prova de fa 38 anys. Hi ha un americà, dos italians, un alemany, francesos, espanyols, catalans... Vull dir, estan encantats. Hosti, havien corregut fa 38 anys i ara tornem a córrer. I els veus que bueno, estan disfrutant, que és el que interessa. Des de l'organització també han destacat el gran volum de pilots, acompanyants i aficionats que aquests dies són a la comarca amb motiu del trofeu, fet que genera un impacte econòmic positiu a la vall. Just quan no hi ha cosa, no, desestacional, no, vull dir que no és estiu, no és hivern, és al mig, i que aquí portessin tanta gent, vull dir 256 inscrits, que de 14 països, que vol dir que es mouen unes 2.000-3.000 persones, més algú de públic que vindrà, doncs clar, és important i és bo, i a part es dona a conèixer, no? A part que estigui aquí plena, els restaurants, els hotels i tot, doncs és bo perquè es dona a conèixer arreu del món. El trofeu ha comptat amb diferents recorreguts d'entre 20 i 60 quilòmetres i categories segons l'edat dels pilots.